ràdio de cada... Aleshores, a mesura que això es va aixecant, s'aixeca a raó d'un centímetre a l'any per dir alguna cosa, un centímetre cada 10 anys, cap de milers, centrals de milers d'anys, aquest, el plegament de tota la taula pirinenca, per simplificar, va creant, això s'aixeca i va creant un pendent. Aquest pendent el que fa és augmentar la potència erosiva del riu. És a dir, que aquest congost es va formant, va aprofundint a mesura que es va creant nou pendent, perquè amb aquest nou pendent va augmentant la potència erosiva del riu. O sigui, això és el que es diu antecedència, és a dir, el riu s'encaixa aquí abans de que s'hagi creat aquest relleu amb aquest pendent tan important. Molt bé. Capito, algú més per vostè? Com ho sabeu, això? És que ell hi era. És que al buidar-se la conca de Tremp, a través del Noguera, o de la Noguera, va anar a parar a l'Ebre i d'aquí al Delta de l'Ebre. No. És a dir, que gran part del Delta de l'Ebre ve d'aquí. No. Això ho ha dit el Rossell. El Delta de l'Ebre, segons els mapes que s'ha fet històric, es crea al segle XVIII, abans de la defoderació dels Monegros. No, però jo dic abans d'això, va. Abans del 18 existia. Jo que no tingui una de 25 anys, 23. Això també té... Si no es pot ir dalt a baix. Això ho podem veure, perquè aquí no crec que tinguin un vaixell d'aquella mida. Que s'ha renovat.